Carlos, que no podeu la llum. Per què? Què passa? No engega per la calor? Quiosque. No, perquè no voles. Tant és vora. No, perquè vola. Un any més, hem arribat a la fi de l'Obert Descans. Memorial General Soler. Demà, París tanca la seva Olimpiada. Nosaltres tanquem la nostra competició. Això sí, ells la flama la paguen i nosaltres no la pagarem mai, perquè la nostra bona amistat no s'acabarà. Bé, doncs, esperem que us ho heu passat molt bé. Gràcies pel vostre comportament a tots. I tot seguit passo la paraula al senyor regidor i a mi, Carles Sanz. Thank you.
pacificat Marlboro. Marlboro, no hi és? Pacificat major de 60 anys, Peter Lau.
explicada de manera, Cristina Ocampo. Sobre el
sisè classificat, Víctor Veí. Vinga, que vegi molt bé, molts anys i moltes gràcies.